l'altre protagonista d'aquest cap de setmana, informativament parlant, ha estat l'aplec de Sant Hilari. Hem dit que hi va anar molta gent, va fer un sol realment esplèndid, i ara us ho expliquem, és un extens reportatge sobre aquest aplec. Sant Hilari, 9 del matí. Silenci. L'ermita és tranquil·la. El temps sembla que acompanyarà. S'ha aixecat una mica de vent, però el sol llueix. I els matiners, els més matiners, ja fa estona que han arribat. Són els corrigaires de Cardedeu, un grup de valents, masculins i femenins, que pensen que la millor manera de començar amb bon peu la diada de l'aplec de Sant Hilari és fer-ho corrents. Xino-xano, pujar damunt, baixar davall. Un xic d'esforç, una mica de superació personal i els resultats són evidents. Arriben els primers i les primeres guanyadores. I després de l'esforç dels que han arribat, segons l'edat, en les primeres posicions, se'ls hi fa el lliurament dels trofeus. És el primer acte oficial de l'aplec de Sant Hilari. Una taula plena i l'habitual cerimonial. Tots passen a recollir la copa. Els guanyadors, la més gran. D'altres, una petita recompensa. Fins i tot, el canti típic de Sant Hilari és considerat, com no, un trofeig. Però els marxaires no són els únics matiners, perquè mentre uns ja fa estona que corren, d'altres ja fa estona que practiquen el sa esport de la contemplació. Diuen que a la CIA ja hi havia gent ocupant els millors llocs per fer l'àpat de Sant Hilari. Pel que es pot veure, els llocs predilectes són els que estan situats més a prop de l'ermita. Ja hi han anat col·locant els estris per fer a la típica carn a la brasa, i les cadires i la taula que seran testimonis d'una llarga sobretaula d'un diumenge de gener. El dia continua sent bo, el sol llueix i el vent ja no bufa. Les parades també són a punt. Abans hem vist que els càntics de Sant Hilari són ja gairebé tan tradicionals com el panet. A mig matí ja no en queden. Però la festa, no ho oblidem, és al voltant de la festivitat de Sant Hilari. Enguany la capella té un nou atractiu. Es tracta de la pintura que envolta el sant, una magnífica obra pictòrica de Josep Castells. Àngels i, com no, els panets beneïts, una tradició, si aquesta, que traspassa fronteres locals i comarcals. I després el ritual sant, la missa de Sant Hilari i, posteriorment, el repartiment dels pans. Heus aquí una munió incalculable de gent. Milers i milers de persones omplen l'era de Sant Hilari. Els que reparteixen, certament, no donen l'abast. Enguany, segons que ens han dit, n'han repartit prop de 3.400. Tothom en vol, ningú es vol quedar sense. Sant Hilari s'ho deu mirar estranyat. És una autèntica falera. A aquesta hora, ja gairebé migdia, el temps acompanya. Ningú no diria que es tracta d'un dia d'hivern. I després d'aquest repartiment gairebé miraculós, els panets beneïts, és el moment de l'inici de la festa. Com no, la festa comença amb música de sardana. L'era és ara escenari de la festa. La música de cobla s'apodera de tot.
i ara el punt culminant de l'aplec. Aquesta mena de catarsi col·lectiva feta al voltant d'una taula i amb un menú gastronòmic tan senzill com la torrada i carn a la brasa. Aquest era l'escenari a primera hora de la tarda. Estampa inigualable. Tots contents. Una expressió ben clara del que vol dir l'agermanament. Els vols de Sant Hilari, tot Cardedeu hi era. Uns aquí, d'altres allà, passant-s'ho bé i gaudint de la natura i sobretot del bon temps. El gran protagonista de l'aplec de Sant Hilari. Com ha anat Sant Hilari aquest any? Nosaltres acabem d'arribar, hem vingut aquí a fer el sobretaula, però de manera bé, hem vist que el temps és molt bo i suposo que els que han vingut des de bon matí s'ho han passat força bé. Bé, bé, bastant bé, vull dir, hem arribat una mica tard, però bueno, passava tot molt bé, hem menjat bé i bueno, suposo que hi ha molta gent que és interessant, sí, sí. Ui, tant, molt animats, estem jugant. Molt bé. Bueno, jo és la primera vegada que sóc aquí, però veig que hi ha molt interès cultural amb aquesta cosa, sí. Sí, veig que hi ha un interès cultural molt fort amb la naturalesa i amb la vida sana. O sigui, veig que hi ha molt d'interès amb això. I no sé què et donen. Eh? No sé què et donen. I de tot, això és bé, de tot què és el que t'ha agradat més, a banda d'aquesta qüestió més cultural? Bueno, és la cosa psicològica de sentir-te molt bé entre la natura i, bueno, i els amics i la carn, passar-t'ho bé, tot això, no? Jo crec que dintre del que cap és un bon dia. Sí, fantàstic. Fantàstic, sí. I el Jaume, a banda de moltes coses, ha estat el guanyador del cross de Sant Hilari. Sí, és a dir, sí. Que tu has començat aquest Sant Hilari de bon matí corrent. Sí, i corrents perquè m'he aixecat del llit, vinc de corrents cap aquí i corre, vull dir, ha sigut una cosa una mica desprovisada, però molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ha sigut la preparació o el suport que t'han donat ells, o ells a primera hora no hi eren? Ha sigut una mica improvisat, hem vingut a última hora, mira l'hora, però vull dir, ha sigut més bé a última hora entre tots, i bueno, entre tots una mica, també la sorpresa, però vull dir, més, tot, entre tots ens ho hem fet. Tot, el primer a arribar, però sembla que un dels últims a menjar, pràcticament tothom a menjar. Sí, ja t'ho dic, vull dir, com hem anat d'improvisats, hem agafat la llet a última hora, vull dir, però bueno, la qüestió és que estem menjant i... Fa bona pinta, estem, no? Molt bé, molt bé, bueno, ja t'ho diré després. Molt bé, que vagi de gust. Sí, molt bé, gràcies. Adéu. A vosaltres. Com ha anat això de Sant Hilari? Preciós, molt maco. Sí? Sí, les senyores, que són molt maques. Sí. Començant per aquesta, mira que és maca. Nena, foca amb aquesta. Foca amb aquesta. Mica en mica. Està bé. Hem fotut un dinar collons. Sí? Però diu que vostè no és d'aquí. No. D'on és? Jo sóc de l'altre cantó, de Molins de Rei. D'altre cantó del mar o d'altre cantó de... L'altre cantó de la muntanya, de Molins de Rei, de Molins de Rei. Passa que he vingut amb aquests amics, que són d'aquí, de Cardedeu, i m'ha agradat molt. Sí? Era la primera vegada que venia? La primera vegada, i no serà l'última. Sí. I què és el que li ha agradat més? La germanor. Sí? La germanor, sí. Aquests senyors també és la primera vegada que venen? Aquests també són d'aquí la primera vegada, aquests no, aquests són de Cardedeu, aquests voltants són de Cardedeu. Són amics i ens han invitat i ens agraden molt per la germanor i la bona acollida que hi ha en general. És molt bé. Ens agraden molt. Sigui l'última vegada. No, no serà pas, no serà pas. Molt bé. Retrateu-me les senyores perquè són molt maques totes. Lluiteu-les. Ja les hem retratat. Eh? Pensava que ja les hem retratat. Nena, no m'enfoquis sols a venen a mi. Enfoca les senyores, que són més maques que jo. Guaita-les. Encara que no és som de Girona, però... Ah, això sí, nena. Nena, enfoca'm. Jo sóc de Girona, de l'Alt Empordà. De l'Alt Empordà. No del baix, no de l'Alt, eh? No, del baix no, de l'Alt. Ara, fet la resta. Escolta'm, això de Sant Hilari t'ha deixat absolutament fet caldo, no? Sí. Com és que estàs tan cansat? Perquè estava jugant i mira... I estaves estirat? Sí. I la mare com veig això, què? És val, ja rentarà. Ah, sí? Sí. Pots continuar descansant, eh? Va, gràcies. Com estaves abans? Així estirat. Doncs estira't, eh? Val, gràcies. És que li he dit que tenia els pantalons molt bruts i ha dit que la seva mare ja rentarà. Sí, clar, que s'ho rentem, tenim una bona rentadora. No, com va això, el Sant Hilari? Bé, molt bé, molt bé. Sí? Sí. Bueno. Com ha anat aquest Sant Hilari? Molt bé, molt bé. Sí?
sí. ¿Es la primera vez que ve fa anys que ve? No, todos los años, sí, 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 sí. ¿Y aquest any qué es el que le agrada más a la gente, el temps? Sí, el tiempo sobre todo, uy, sí, sí, el tiempo molt. Y al net también le agrada. I tant, mira, es muy maco. Pasa que no se en recordará, pero seguro que... No, pero ya se lo diremos, ya, él de aquí de Cardedeu, ya, yeah, el madre me da. ¿Ya tú has menjat tot? Tot, tot, tot. Molt de gust, molt bé, molt bé, molt bé, perfecte. Sí, sí. Sí? A veure, com ha anat això del Sant Hilari? Molt bé, molt bé, ens ho hem passat molt bé. Fregir una mica de carn i tal, doncs bé, tu passes bé. A més, amb el dia que ha fet, doncs hem estat molt bé. És molt bé, eh? Sí? Això sempre va bé, home, és una festa tradicional, està molt bé això. Bon temps, bon menjar... Oh, i tant, això sobretot avui dia ens ha fet un dia molt maco. I ara la sobretaula, no? I tant. Com ha anat això del Sant Hilari aquest any? Molt bé ha anat, sí. El seu company diu que tot fantàstic. Home, massa bon temps i tot. Sí? Sembla que aquest any hi havia menys gent, però com que està molt escampada per aquí, potser n'hi ha més de la que sembla. Molt bé. Com ha anat Sant Hilari? Molt bé, molt bé. Sí? Sí, sí, molt bon temps i molt bé. I el seu marit diu que cada dilluns mira Televisió Cardedeu, cosa que li agraïm, encara que ell diu que vol mirar d'altres programes. O sigui que demà faci el favor de mirar-la perquè sortirà. No, no, és que segur, segur que la miraré, sí, sí. Bé. I a cada racó, una festa. Els més menuts gaudint d'un gran espai verd, saltant a corda, jugant a pilota, suant la samarreta, llançant-se a terra i embrutint-se la roba. I en d'altres casos, la festa fins i tot va anar acompanyada de música. I a darrera hora de la tarda la gent continuava a Sant Hilari. Enguany, a la tarda, amb novetat inclosa. L'esbar de Santa Maria de Palautordera va posar amb un tradicional ball de gitanes punt i final a l'aplec de Sant Hilari.